Barca perquè va d'un costat cap a l'altre. Vinga, va, tens, arrenquem, veus, del 4. Els castellers de Vilafranca hi tornen amb aquest 7-9 en folre, aquest castell que només hem vist una vegada en la història dels castells, l'1 de novembre de 2012. A la tercera ronda d'aquesta Diada de Sant Fèlix 2023 han hagut de fer un intent desmuntat, alguna cosa no pujava bé, ara hi tornen, ara hi van una altra vegada, aquesta estructura complexa, dos castells en un 4 i un 3 enganxats. A la vigília de Festa Major van fer el 4 de 9 en folre i el 3 de 9 en folre en simultani, però ara els enganxen aquest castell, 7 de 9 en folre, que només ells van fer, com dèiem, aquell 2012, l'1 de novembre, la Diada de Tots Sants. Pis de sisens, primer la part del 4, ara la part del 3, i per tant tindrem el tronc central d'un castell on puja moltíssima gent. Pis de sisens ja tot situat, i la canalla tota tirada amunt, dosos, acotxador, cassoleta, com dirien a Vilafranca, i enxaneta. Dosos que arriben ara aquí a la seva posició, primer es situaran els dosos de la part del 4, després els de la part del 3, aquí ho teniu, al moment com ja s'aixequen i se situen drets i dretes aquests dosos dels castellers de Vilafranca i només queda la canalleta més petita. Com dèiem, la cassoleta arriba ara a la seva posició. Cassoleta de la part del 4 i cassoleta de la part del 3 ja estan situats i l'enxaneta que ha de fer aquesta doble aleta. És un castell molt llarg, Compte que amb els castellers de Vilafranca ja tenen la primera aleta. Hi haurà la primera ovació a la plaça. El castell encara no està carregat i atenció el que ha de fer ara l'enxaneta. D'un pont de dalt, peu a la faixa, baixa aquest pont de dalt, és un castell que es fa llarg, s'encavalca per fer la segona aleta, estan a punt de carregar-lo, ja el tenen els castellers de Vilafranca, el carreguen 7 de 9 en folre, sí! Castell carregat, 7 de 9 en folre, està patint aquesta estructura, es fa llarg el castell, sortida de l'enxaneta, sortida de la cassoleta de la part del 3, s'està posant lleig, s'estan patint molt el pis de quarts, moltíssim, va al límit, estan aguantant-lo els castellers de Vilafranca, ja està la canalla fora, és una bona notícia, només queden dosos de la part del 3, mare meva, com estan treballant-lo aquest castell, sortida del pis de sisens, els terços gairebé no poden, no aguanten, els quarts encara menys, però l'acaben descarregant amb la sortida ja del pis de quins, 7 de 9 en folre, treballadíssim dels castellers de Vilafranca, quina feinada que acaben de fer en aquest castell. Quin ofici, quina valentia han hagut de posar en un castell que ha durat molt i que els ha posat en problemes però que han aconseguit descarregar. Aquest només el fan ells. La sensació que és com resar el rosari, no s'acaba mai. És com resar el rosari i per segona vegada s'ha vist en la història dels castells i per segona vegada al límit.